Ancora qui? Ah. Sí. Acción. Aquí vas primero. Miren nosotros. Miren nosotros veces croqueta. Mamma grado. Mamma roć. Vamos, Kotaro. Sí. Kan je ons dat spel? Terras banhadas. Ai. Wat denk je pauze laat? Oh, zijn gelaat? Ja, no? Ja. Porque tu vas a pescar? Perché non si capisce modo? Ah. Ciao, vediamo andando a fare lo Me cago en tu puta madre. No, lo puedo tapare, migliore. Vale. No, però mi sono tanto greu. A ver. Quina hora és? Per dir quina hora partim? Són les 7:41. 7:41 partim. Ui. Ja, voor? Ah, maar ja. Io un pezzo. Oh, mangio! Ah, mangia. No, ieri, poi Ah. continua. Bestia. Perquè és que aquí és molt d'això. Com que jo som... Io che tu cose molto scari qua. Exacte. De molt. Ja, l'important és que m'hem fet. Ai, jo, va ser de les orelles. Orelles, La mujer de jirafa. Se m'ha perdut anat, els ha vist de veure. D'això, d'escai, els que se fan fora Aquí. de l'emplari de la Coca-Cola, així, que se passen una Coca-Cola dins aquí. I aquí. Ja, m'has crec que no estan grillats. Estan grillats. I ves que fan... Grillo. Grillo. Això no és un grillo. Bé, no m'ha sortit bé. No, no t'ha sortit bé. Coneixen en Pepito Grillo. És que és el seu déu. Qui no t'ateo? No, no ho són. I aquest camí? Nosaltres no hem vengut per aquest camí. Hem vingut per la roca, perquè són més teves amigues. S'han girat, ha fet suor, Tano. I se marchó. Ya su barco le llama. Libertad. Oh. Oh. Ando i I ara? I ara em ports anar per aquí, realment. Pesao! Ui. Però que més ràpid. Saca. Vas tu per jo. Se estan tots tres. Akka door. Vogliamo copiare, portare i pesari. Oh, je spant. No caiguis, Pulco. Ui, Gustavo. També bé. Si ho enduït a tornar. No el deixarem allà, Tito. A què? Qui se pixa?
Menja, te un problema. No, tornem de pixar. Jo pixi en arribar com eva. En sèrio, podré aguantar? Pot ser igual. No, jo pixaré. Què fa l'Ari? No podré aguantar res. Oi, aquestes pedres. Ai, jo vull anar per allà. Vine. Jo aquí mamà per llevar les pedres. I jo mira què faig. Pots ir així, no? Que fuerte. Jo ven per aquí. Pots. S'ha de maquixar-los. Dona, anem a calar. Vinga. Ui. Ui, què passa ara? En sèrio? És un bot. No van res. No. Puret. Isabel! Isabel! Ai. Baixa d'aquí. No, perquè no ho sé. No és cap voltera. Quan caiguis encara rebentaré hòsties. Vens. No? Isabel! Verde branco, coño. Ai, que se me mata. He vist la teva vida passar, que ho sàpigues. Ja l'he salvado. Gràcies. I tu i jo ara, perquè en teoria havíem d'anar per allà realment, tu saps? Hem d'escalar tot això. Si val, no retirem. Aquarius! Però que sí, no? Però és que aquí hi ha aigües que han vengut per allà, no sé com han fet una foto allà. Sí, però ja sí que podrem pujar, però ja no me pot. Sí, vinga, man. Intentant. Pots ajudar? No? Tu no saps aquí, vai jo ara. Sí. Va bé. Si pot, sí. Si no s'enterra molt l'aturarem. Saps si no serà molt greu, jo crec. No, però me farem mal. No fes per això. Bé, anem a acabar-hi. Ah, infermera, no? No, pediatre. Pediatra. Metge, coño. Allà hi ha aigua. Què va passar? No, però he banyada. Allà hi ha una estació del 9, no? Perquè... Pots agafar? Pujant per aquí, sí, que No, pujant. i després s'ha de pilota. No, però se'n veràs. Però que jo m'agafo la pilota. No. No, en Gorka no. No té molt de com a canguro. Aguanta un moment, la reproducció. Naturida. No. Que he tingut una idea. Hola, què tal? Puta crack. Crack? Crack. Sí, un crack, això Ah, sí. bueno. Give me more. Puc la aturada, passa? No, gravant. Vinga, sube. Espera, aquí. Vol que ho posis jo davant. No, he de gravar. Però no, t'he quedat jo, que també no sé bé. Vas calado! Va. Podràs. Per què xerres? Pedro! D'això? Jo estic calado.